Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem un nou vídeo de tàctica i avui explicarem el recurs tàctic de determinar el valor relatiu de les nostres peces. Concretament parlarem del valor relatiu entre un alfil i una torre. El valor absolut de l'alfil és sempre inferior al valor absolut de la torre. Un alfil val 3 punts, una torre val 5 punts. Però, en funció de la situació de la partida, el valor relatiu d'un alfil pot ser superior al valor relatiu de la torre. I per explicar-ho, us porto una partida personal que jo en blanques vaig sortir de E4, obertura per rei, em va fer C5, defensa siciliana, cavall F3, siciliana oberta, afegir un punt de suport a D4, per després fer D4 i atacar el peó incòmode de C5. I aquí el meu rival em va contestar cavall C6, siciliana antiga. Recordem que la línia principal de la siciliana oberta és D6, però ell em va fer cavall C6, siciliana antiga. Encara no hem fet el vídeo de la siciliana antiga, serà un vídeo introductori on introduirem les diferents sicilianes que deriven de la siciliana antiga. Jo vaig fer aquí D4, la resposta més popular dels blanques davant la siciliana antiga, atacant el peó de C5 i desitjant expulsar-me'l. C per D4, cavall per D4, va fer cavall F6, atacant a E4, vaig fer cavall C3 defensant-lo, i aquí ell va fer D6, que és una transposició a la variant clàssica de la defensa siciliana, entesos? Doncs bé, també vull dir que si aquí hagués fet el meu rival E5, que és la segona resposta més popular en aquesta posició, això se'n diu la siciliana pelican, entesos? I si m'hagués fet E6, això seria la variant dels 4 cavalls de la defensa siciliana que deriva de la siciliana francesa. Doncs bé, prou de teoria. Ell em va fer D6 transposició a la variant clàssica de la defensa siciliana. Jo vaig contestar alfil G5, que és la resposta més popular, i se'n diu la variant Richter-Rauser. Ell va continuar amb E6, defensant el cavall amb la reina, reina de 2 preparant per l'enroc per la banda de reina, A6, F3, alfil E7 preparant per l'enroc, em vaig arrocar per la banda de reina, reina B6, apuntant amb aquest cavall, i no m'agradava aquesta situació, vaig fer cavall B3 defensant l'enroc de la reina, diguem-ne. Ells van enrocar per la banda de rei, vaig fer G4, tempesta de peons per la banda de rei, reina C7, H4, tempesta de peons, B5, tempesta de peons per la banda de reina, H5, continua la tempesta de peons, cavall E5, atenció, atacant el peó de F3, cavall D4, defensant-lo, B4, atacant el cavall, en la part a B1. Sé que és una posició molt passiva del cavall, però és un cavall a B1, és ultra defensiu, perquè està controlant caselles molt importants i sembla que no, però fa molta feina. Defensiva, però fa feina. Reina A5, atacant el peó de A2. A mi no em va importar que me l'ataqués perquè aquest cavall em dona molta seguretat i per tant vaig fer F4, atacant el cavall, però això és una errada perquè s'està deixant lliure el peó de A4 i ell va fer cavall per A4 atacant a la reina. Aquí vaig fer reina G2 atacant el cavall i alhora també atacant a la torre que està indefensa. Alhora també estic atacant el seu cavall, estic atacant també el seu alfil, és una posició bastant complexa, i ell va decidir fer alfil B7 defensant el cavall. Ara jo, si mato el cavall amb el peó, ell me mata l'alfil. Jo ara tinc una peça de més, gratuïta, i vaig fer alfil per alfil. Per tant, això és una errada per part d'ell. Ell, la millor jugada en aquesta posició hauria d'haver estat alfil per G5, entesos? Alfil per G5, reina per A4 i després vindria reina D5, proposant un bescanvi de reines. Doncs bé, això no ho va fer el meu rival. El meu rival el que va fer va ser moure alfil B7, defensant el cavall. Vaig fer alfil per alfil, vaig guanyar una peça gratuïta, neta. Ell va fer cavall C5, atacant a la reina i atacant, atenció, amb l'alfil, atacant a la torre. Jo vaig fer reina H2, defensant a la torre i apartant-me de l'atac de l'alfil. Ell va continuar amb cavall per G4, atacant a la reina. Jo vaig fer reina H4. Aquí m'ha fet un favor el meu rival perquè m'ha obert la columna G, entesos? I serà molt important de cara a la victòria final. Ell va fer cavall H6, defensant el cavall. Ell m'està atacant a la torre, però es va estimar més defensar el seu cavall. Doncs bé, jo vaig fer torre G1, apartant a la torre de l'alfil, i aquí
som en aquest punt important de la partida on jo vull explicar que el valor relatiu del meu alfil és superior al valor relatiu d'aquesta torre. I jo continuo amb cavall F5, atacant-me la reina, vaig fer cavall per cavall, peó per cavall. Aquí em toca moure a mi i hagués pogut fer, ostres, jo una torre, me la menjo, però no ho vaig fer. Per què? Doncs perquè el valor relatiu, com deia, d'aquest alfil és superior al valor relatiu d'aquesta torre. Aquesta torre té un paper molt passiu i aquest alfil meu té un paper molt actiu. Sobretot per què? Perquè tinc la columna G oberta i a mi m'interessa posar l'alfil a F6, entesos? I atacar amb el peó i fer aquí una xarxa d'escac i mat que és necessària amb aquest alfil a F6. Per tant, no vaig voler bescanviar el meu alfil per la seva torre. Vaig fer alfil F6 ja amenaçant torre per G7 escac, ell va fer G6 evitant-ho, vaig fer peó per G6, F per G6 i aquí ja tenim una xarxa d'escac i mat imparable, com que també tenim un escac i mat amb 4, si vols pots parar el vídeo, i troba l'escac i mat. Doncs bé, enhorabona si has trobat l'escac i mat, s'ha d'enderrocar l'estructura de peons de l'enroc amb la torre, s'ha de fer torre per G6 escac, aquí el millor que poden fer les negres és matar aquesta torre, ja que si no ho fessin i anessin aquí, doncs això és molt perillós perquè vindria torre, G7, escac i el rei té molts problemes, per tant, es mengen la torre, peó per torre i ara ve reina H8, hem obert la columna H, ara, reina H8 escac, rei F7 única jugada i després de reina G7 escac és escac i mat, ja que o bé pot anar a F8 o bé pot anar a E6, tant una com l'altra ve després reina E7 escac i mat, entesos? És a dir, ell va fer pam, escac i mat, i si se'n va cap a l'altra banda, pam, escac i mat també perquè no pot escapar cap aquí perquè hi ha la torre controlant la columna D. Doncs bé, tornem al punt clau de la partida on aquí jo vaig tindre l'oportunitat de bescanviar un alfil per una torre, però vaig veure que el valor relatiu d'aquest alfil és superior que el valor relatiu d'aquesta torre. És a dir, aquest alfil val molt més posicionalment que no pas aquesta torre, per tant vaig fer alfil F6 ja preparant aquesta xarxa d'escac i mat. Doncs bé, fins aquí aquest vídeo d'escacs en català, espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu!